Hola, persones sàvies. Avui us vull presentar un software, un editor gràfic, concretament un editor de vectors, que és gratuït, que fa una bona temporada que estic fent servir i que penso que us pot agradar. No és fàcil trobar eines que ens ajudin a fer la feina que volem fer, que ens agradin i que a més econòmicament siguin assolibles. Si trobem una eina que compleix aquestes característiques i a més és gratuïta, doncs estem d'enhorabona. Avui us vull presentar el Gravit, veureu l'enllaç a la descripció del vídeo, que és com us deia, un editor gràfic, un editor de vectors, que vindria a ser la competència de l'Adobe Illustrator o del CorelDRAW. Avui, quan estava pensant de fer aquest vídeo per mostrar-vos aquesta eina, no és un tutorial, és un vídeo d'introducció a l'eina i prou, després ja hi remenareu vosaltres. Això que us dic, avui, mentre estava visitant la web, perquè fa temps que el faig servir però a la web no hi entrava, he descobert amb gran alarma que Corel, els propietaris d'un programa que és la competència del Gravit, han comprat Gravit. I de seguida he pensat, ostres, això ha deixat de ser gratuït, aquí tindrem problemes. Doncs no és el cas. O sigui, Corel ha fet una petita reestructuració del que era el portal de Gravit, però l'estructura de l'eina i les seves funcionalitats continuen intactes i continuen gratuïtes. El que t'ofereix aquesta gent és un servei cloud i són petites prestacions extra al programa original, i això és el que ells en diuen la versió Pro, que és la de pagament, però que no fa falta. El Gravit és un programa que el podeu utilitzar com un servei al núvol, és a dir, accediu des del navegador web, o, com qualsevol altre programa, us el descarregueu pel vostre sistema operatiu, l'instal·leu i el feu funcionar. També a la descripció del vídeo hi ha un enllaç a un post que vam fer que parlava sobre la gratuïtat dels serveis a internet, i que no ens pensem que perquè una cosa és gratuïta no l'estem pagant. No totes les coses gratuïtes a internet hi són per bona fe o per amor a la humanitat. En molts casos la gratuïtat respon a models de negoci que lluny estan de voler ser filàntrops, ni molt menys. M'estic desviant una mica del tema, llegiu l'article, que està bé. Mireu, deixeu-me que us ensenyi l'eina i menys xerrar i més anar per feina. Això és el que us trobeu quan entreu a l'eina. Veieu que aquí posa Pro i que aquí baix em diu que d'aquí 8 dies deixaré de tenir les prestacions Pro, però no hi pateixo perquè, com us he dit, les prestacions principals continuen estant disponibles. Aquí esculls el tipus de document que vols crear, aquí per exemple faig una 4 que el voldria imprimir, i fem una passejada molt ràpida per les eines que ens ofereix aquest software. Aquí a mà esquerra tenim les pàgines, podem crear documents de diverses pàgines, tenim símbols que podem importar, diverses llibreries que ens faciliten. En la versió gratuïta és limitat, però n'hi ha forces, i les capes són molt importants en tot editor gràfic. Eines de selecció, eines de creació gràfica amb elements ja preconfigurats, eines de les típiques curves de qualsevol software d'edició de vectors, després eines per modificar aquestes curves, la típica eina de textos, que és bastant completa. Aquí a la dreta veieu totes les prestacions, totes les propietats, els efectes que podem aplicar als textos o a qualsevol altre element. Veieu que ara això canvia, si selecciono un text se'm canvia. Continuem, això que us deia, el tema textos el tenen bastant complet, tenen ells tipografies gratuïtes, però també, aquestes són les seves, però també pots utilitzar les que tinguis tu instal·lades al teu ordinador. Pots importar fotografies externes i aquí veiem que si voltejar imatges, les típiques eines de transformar gràfics. Bé, m'he allargat moltíssim. Fins aquí aquesta presentació d'aquest software, que és gratuït i que realment val la pena per si heu de crear algun tipus de gràfics en el vostre dia a dia. Fins a la pròxima.